i crearem una tasca. Posarem el títol de la tasca, en aquest cas, per fer-ho fàcil, tasca 1, instruccions, redacta resum del vídeo que has visualitzat, visualitzat dels virus i bacteris. Podríem afegir també aquí algun arxiu complementari o crear un document, un docs, una presentació o un full de càlcul, mostrar un dibuix, per exemple, o crear un formulari, que això ho farem després. Un cop tingui posada la tasca, a la part dreta podem assignar, com sempre, a tots els alumnes o a alguns determinats, podríem fer una atenció a la diversitat. Establim quants punts tindrà aquesta tasca, sobre quan valorarem aquesta tasca. Això és sobre 100, típic americà, puntuació sobre 100, si ho fem, valoració sobre 10. Quan han de lliurar la tasca? Quin dia? Podríem posar que ho hagin d'entregar, per exemple, el dia 6 d'abril, a les 11:00. Ja tenim programada. A quin tema pertany? Podríem dir que pertany al tema 1. I aquest ve l'apartat que el deixarem per al pròxim vídeo. I aquí, un cop ja tenim posat el títol, què volem que facin, si volem algun arxiu adjunt o crear-ne un nosaltres, i posada la data quan han de lliurar la feina, sobre quin tema, creem una tasca. I ara, a la pantalla que ens sortirà, dins del tema 1, que és on l'hem assignat, ens surt que ja tenen una tasca per fer i que el data d'avanciament de la tasca l'han de lliurar abans del dia 6 a les 11 del matí. Anem ara, doncs, a per un altre vídeo.